Ja comença a ser una tradició que els clubs de rem de la nostra ciutat visitin el País Basc durant la seva pretemporada. Enguany, el Natació Badalona i el Nàutic Bétolo han tornat a participar al descens que celebra Orio, un dels més prestigiosos de tot l'estat. En el cas de la secció de rem de natació, ho van fer en Trainera, l'embarcació que s'utilitza al País Basc, fet que va ser possible per l'agermanament del club badaloní amb el d'Ondarroa, agermanament que ha arribat perquè un dels seus jugadors, en Carles Moliner, ha passat tot un any amb aquest equip basc i que ha provocat que tots dos clubs comencin un nou projecte en comú. Pel descens de la Ria Òria, per tant, el club d'Ondarroa va formar un equip amb els jugadors de natació i van aconseguir fins i tot superar la classificació a dos equips del País Basc. Nosaltres sabíem les persones que volien pujar, bueno, econòmicament no tothom volia pujar, però bueno, els que sabíem que eren 8 i tots vam pujar, aquests 8. I llavors ells tenien 5 suplents i amb això la Trainera és de 13 persones i amb això omplíem ja. I llavors ells vam pujar allà i ells encantats. Nosaltres vam posar el patró i 8 i ells van posar 5 persones. 5 persones que suplents però que eren importants dins del barco perquè ens acaben de donar aquella consistència que potser nosaltres sols no haguéssim tingut. L'haver anat al descens d'Orio ha fet, si només reunir, agrupar més a l'equip, sentir-nos com un equip i veure que podem fer coses bones, coses importants. Si seguim aquesta línia de conjunció i d'esforç, sabem que si seguim entrenant fort i tots units, podem fer algo important al campionat d'Espanya. Els que tampoc hi van voler faltar van ser els veterans del Nàutic Bétolo. En el seu cas, van optar a participar en el descens d'Orio amb el seu llagut i van assolir els objectius que s'havien marcat en aquesta edició. Nosaltres vam anar a la idea de baixar el temps de 23 minuts, que era el rècord que fins ara tenien la majoria de llaguts que havien fet aquesta baixada de la Ria d'Orio. I la veritat és que el van complir, no massa holgat el temps, però van fer 22 minuts amb 27 segons, amb la qual van rebaixar el temps màxim que tenien els jaguts a la Ria d'Orio. I clar, per suposat, molt contents, això va ser una gran il·lusió a nosaltres i sobretot el poder estar a aquesta prova on està el millor de tot el País Basc, d'Astúries, de Cantàbria, de Galícia i bona part del Mediterrani. Els clubs de rem badalonins es preparen ja des de fa temps per una fita encara més important. A finals del mes de març arriba el Campionat d'Espanya de rem en banc fix, en el qual tots els clubs de la nostra ciutat hi tenen posades moltes esperances d'èxit. Posteriorment començarà també la Lliga Catalana de Llaguts, competició en la qual el rem Badalona defensarà el títol assolit l'any passat.